Espera, de quin equip formes part? Jo formo part de l'equip directiu del treball. Molt bé, i amb qui treballes? Estic treballant ara amb l'Abril. Molt bé, què esteu fent? Pues ara no molt, però clar, quan comenci pues, ens haurem de dirigir tot i haurem de fer que tot estigui correcte, tots els actors, i haurem de dir si l'escena és bona i tot això. És a dir, vosaltres doneu l'última paraula. Sí, sempre. Perfecte, moltes gràcies, Pere. Per res. Hola, Pol, de quin equip formes part? Jo formo part de l'equip dels actors. Molt bé, quin és el teu paper? Jo ho faig d'alumne, però quan aquesta escrivint no té res a veure. És una altra escena, una altra pel·lícula que estem fent. Però a l'escena que farem ara faig d'alumne i poc més. Quines expectatives tens per a aquesta escena? Bueno, tinc expectatives bastant altes, tenim un guió molt bo, un dels millors que hem tingut. Junt amb una càmera també molt bona, escriptors bé. Jo crec que pot sortir una cosa molt xula en aquest projecte. Què opines de l'equip directiu? Bueno, és bo, hem tingut de millors, però és molt bo, és molt bo. No puc jutjar el seu treball. Molt bé, doncs moltes gràcies, Pol. A tu.